començant, farem sèries de 1000, vale? Dos voltes i mitja, començant des d'allà, vale? Llavors fem la mitja volta i dos més. He arribat aquí a Sport to Life després de diversos ingressos d'urgències per sobredosis d'ansiolítics, alcohol o cocaïna o el que fos. Equipo! Sport to Life és una associació sense ànim de lucre compromesa amb ajudar a persones que han tingut problemes d'addiccions a través de l'esport. Neix de la meva experiència. Jo durant 15 anys de la meva vida vaig tenir problemes amb el tòxic i vam començar el setembre del 2013 amb un usuari i avui entrenem a 21 persones, les especialitats de running, natació i bicicleta. Tornem 1, 2, 3, 4. L'esport té un factor ordenador, és a dir, les persones han tingut problemes d'addiccions, han tingut una vida molt desordenada, normalment, i l'esport el que et dona és ordre, que al final la rutina és el que et salvarà la vida. Tinc 45 anys i he tingut dos infarts. Aleshores, en el moment en què vaig tenir el primer infart, jo estava encara consumint amb excés i descontrol. I l'entrenament que fem aquí, que és pràcticament fet a mida per mi, no? Vull dir que és un entrenament que em va molt bé. Mira, jo nedar des de petita que no tornava a nedar, doncs vaig entrar amb 50 metres, que feia 50 metres i... Ara faig els 500 i el 1000. El que abans tenies com amics del bar, ara els tens com amics sants que fan esport. O sigui que és fantàstic.